Hola, bon dia a tothom. Doncs a continuació donarem pas a l'última xerrada d'aquests 3 dies intensos de Smart City Expo World Congress 2024 amb l'Ajuntament de Santa Susanna, que ens farà una presentació sobre el càlcul i verificació de la petjada de carboni de l'activitat turística al seu municipi. Sense més, dono pas al Rafael Moreno, que farà la presentació. Moltes gràcies. Molt bon dia, moltes gràcies. En primer lloc, donar les gràcies a la Diputació de Barcelona, perquè la veritat és que moltes de les coses que hem aconseguit portar a terme en el nostre municipi han sigut gràcies al vostre suport. Ja ho sabeu, i la pròxima, la trobada de gestors DTI que tenim el 8 de maig a Santa Susanna, que organitzem amb Diputació. Vindran de tota Espanya, on parlarem de destinacions turístiques intel·ligents. Abans de començar a parlar de lo que és el càlcul i la verificació de la petjada de carboni, us faré 5 cèntims de com hem arribat aquí per tal de contextualitzar una mica quins són els passos que ha fet Santa Susanna en aquest sentit. Nosaltres en l'any 2019, penseu que és època prepandèmia, ara sembla que sigui molt lluny, però no fa tant, ens vam plantejar entrar dintre de la xarxa de destinacions turístiques intel·ligents que hi ha a l'Estat. Vam fer un diagnòstic i d'allà van sortir 131 actuacions amb les que podien fer la transició digital i ecològica del municipi. Posteriorment vam aprovar un pla on vam engegar una sèrie de tàctiques per aconseguir els objectius que ens havíem marcat. Amb el suport de la Diputació i del Departament de Smart Region vam treballar amb una estratègia de sostenibilitat. Això va ser l'any 2020, on es van identificar, per una banda, 5 objectius molt importants per fer aquesta transició i on combinàvem ecologia i digitalització i també comunicació, i per una altra banda es definien 5 línies estratègiques amb les que treballar. Aquestes 5 línies estratègiques eren reduir la petjada de carboni. La primera de totes era aquesta. Teníem molt clar que Santa Susanna, que és un municipi de 3.600 habitants però que té 16.000 places hoteleres, genera una petjada de carboni molt important. I d'aquí el nostre interès de veure com podríem fer per anar reduint aquesta petjada de carboni amb la nostra indústria turística. El segon objectiu que ens vam marcar va ser promoure la mobilitat sostenible. També promoure la circularitat, com promocionàvem els productes quilòmetre zero, els mercats sostenibles. Renaturalitzar una part molt important del municipi, els 2 quilòmetres de platja, com l'adaptàvem al canvi climàtic. Ja estem veient una mica el que passa amb el canvi climàtic. Encara hi ha gent que diu que això són fal·làcies, però està més que clar que està demostrat que alguna cosa està passant i que realment o ens belluguem tots en aquest sentit o podem patir molt. I, finalment, protegir el que és els espais naturals que tenim i el paisatge. Penseu que Santa Susanna, com he dit abans, tot i ser una potència turística, sent la 4ª destinació de Catalunya amb recaudació de taxa turística, darrere de Barcelona, Lloret i Salou, Santa Susanna ja és la 4ª, amb 2 milions de pernoctacions. Això ens posava que si volíem realment mantenir els nostres nivells de competitivitat, tenien que passar per realment fer una gestió molt eficient dels nostres recursos i que el client percebés que realment hi havia molta cura a l'hora de gestionar aquests serveis públics. Època de pandèmia, surten oportunitats amb tots els fons Next Generation que es posen en marxa precisament per pal·liar una mica tot el que havia passat amb la pandèmia. Penseu que Santa Susanna en època de pandèmia va quedar completament tancat. Santa Susanna té aquestes 16.000 places hoteleres, el 86% dels clients que tenim són estrangers. Imagineu-vos, en època de pandèmia, amb els aeroports tancats, va suposar que el primer any teníem tots els hotels tancats i el segon any teníem 9 dels 23 hotels oberts, amb la qual cosa va ser una destinació que va patir moltíssim.
i vam fer un pla de sostenibilitat turística que va mereixer la confiança de la Secretaria d'Estat i de la Generalitat de Catalunya i vam posar en marxa aquest pla. Un pla de 18 actuacions d'uns 5 milions d'euros que al final s'han convertit en 8 i que ha sigut també palanca per presentar molts altres més projectes que al final ja hem gestionat 6 FEDERs, més de 10 Next Generations, més 10 o 12 que estan pendents de resolució. Per tant, un municipi amb un pressupost de 10 milions d'euros de pressupost anual, en l'any 2023 teníem els 10 milions més 14 milions d'euros d'inversió. Bé, la segona fase de tot això que us estic explicant és la part de la digitalització, que és la que va més alineada amb el que anem a explicar ara, que és com realment anàvem cap a una governança molt més eficient, implementant tecnologia i al final que ens permetés aconseguir aquests objectius de sostenibilitat que ens havíem posat. A dia d'avui ja tenim 7 verticals tecnològics definits i encara no integrats a la plataforma de la Diputació, però que és el següent pas que ens queda fer. Tenim l'enllumenat públic, tenim la gestió del reg i l'aigua, totes les energies fotovoltaiques. Quan acabem de fer l'últim projecte tindrem funcionant amb energia fotovoltaica pràcticament tots els edificis que hi ha públics en el municipi, el tema de seguretat, el tema de mobilitat, el tema de turisme i el tema de residus. Bé, per un municipi petit creiem que està prou bé. I bé, anem directament a veure el que és la presentació. Avui us parlaré d'una de les accions que anaven completament alineades amb el primer objectiu d'aquest pla de sostenibilitat i de l'estratègia de sostenibilitat que vam aprovar en el 2020, que era precisament com fèiem un pla de neutralitat per arribar a ser, el de ser primers o segons, a nosaltres ens és igual, però sí una de les primeres destinacions del món en ser neutres en carboni. I el primer que vam fer va ser el càlcul i la verificació, i no ho vam fer d'una forma no protocolària, sinó que ho vam fer auditar per a Enor i l'any passat a Fitur se mos va fer entrega del càlcul i verificació de la petjada de carboni, on ara veurem de què es tracta. Bé, l'objectiu, com qualsevol destinació turística, s'enfronta a una pressió creixent per abordar les qüestions mediambientals. La indústria de turisme, penseu en 16.000 places i 2 milions de pernoctacions, us podeu imaginar l'impacte que això genera a nivell de sostenibilitat en el territori. I d'aquí la necessitat de fer aquest pla, de dissenyar el pla de neutralitat. Però abans de res hem de parlar, per la gent que igual ho coneixi una mica menys, què és la petjada de carboni. Doncs bé, la petjada de carboni d'una destinació turística fa referència a la quantitat de gasos d'efecte hivernacle alliberades a l'atmosfera a causa de les activitats turístiques que aquesta genera en aquesta àrea. Això no només inclou les emissions directes dels hotels, sinó també les relacionades amb el transport, l'energia, la gestió de residus i altres operacions vinculades. Totes aquestes dades s'han posat dintre d'una eina tecnològica que és la que ens ha permès tenir el recompte, el detall amb què ho hem generat i ara després veureu els números. Aquesta petjada ens permet prendre mesures concretes per reduir el nostre impacte ambiental. O sigui, difícilment pots fer un pla per reduir si realment no saps què estàs generant. I per nosaltres, abans de res, el que ens interessava molt era aquest diagnòstic, saber exactament què és el que de quina forma estàvem afectant el medi ambient per després fer actuacions que ens permetin reduir aquesta petjada. I bé, hem utilitzat diferents metodologies, no em detindré en aquesta part perquè és la més pesada, però sí dir-vos que quantifiquem, sobretot el que hem sigut molt curosos, és en validar les bases de dades des d'on l'eina xuclava
les dades que nosaltres ficàvem amb l'eina, perquè si realment amb l'eina pot funcionar molt bé, però si la base de dades realment no està suficientment verificada, doncs al final te pot estar donant unes dades que poden quedar molt bonic en una presentació, però que no són reals. I per nosaltres, l'important no era tant això, no era tant l'exposar-ho, sinó realment saber quin era el nostre punt de partida. I com hi ha el que és la petjada de carboni directa, que he acabat directament, que són les emissions que provenen de les fonts sota el control directe de l'entitat, o sigui, les que generem nosaltres amb els nostres serveis públics. Exemples poden ser, jo què sé, la crema de combustibles, fòssils d'instal·lacions, en fi, tots els vehicles municipals, i també la directa, aquelles indirecta, que es generen indirectament a través de la producció d'energia que una entitat consumeix, no? I inclou també les emissions provinents de la generació d'electricitat, calor, compres que fa l'entitat i altres d'indirectes. Bé, me detindré un moment en aquesta pantalla perquè crec que és una pantalla allà on, d'una forma molt resumida, es pot entendre quina és la petjada generada. Estem parlant d'una petjada, després ho veurem el número, però on d'entrada hi ha una sèrie de qüestions que ens permeten veure que el gran tant per cent que ve afectat per el que és la generació de petjada de carboni és pel transport. Com podeu veure, un 68,3%. Les infraestructures específiques, aquelles que provenen dels principals recursos, el 14,3%. A l'allotjament, que en principi podria ser a priori que penséssim que era allà on podíem haver tingut la gran generació, doncs no, només és un 5,3%. De fet, els nostres empresaris estan fent tots un esforç molt gran per tenir departaments de sostenibilitat i per cada vegada fer una gestió més eficient dels seus hotels a l'hora de la recollida de residus, de la gestió de l'energia, etc. Serveis públics d'energia, aigua, un 2,6%. Consum del turisme, la despesa mitjana diària, 9,5%. Transport intern, molt poc, el 0,03%. Això vol dir que per casa nostra van tots en bicicleta perquè no tenim gairebé consum intern. Bé, ràtio per turista generat. Ja ho podeu veure, ràtio per turista, ràtio per excursionista, 769,39. I bé, aquest és el càlcul verificat i aquest és el repartiment per entrar a veure més bé els números. Arribada a la destinació, 194 tones. 194 tones. Allotjament, 15.000 tones. Lleure i restauració, 27.000 tones. En total, 284.401 tones alliberades al medi ambient. Bé, aquest és el resultat. Aquí és on estem. Això li podem prendre atenció o mirar cap a una altra banda. Nosaltres a Santa Susanna ens hem pres molt en sèrio el tema de l'adaptació al canvi climàtic, com us he dit, des de l'any 2019. I estem fent tot el que podem amb la mesura del que podem, d'un municipi petit, la nostra aportació és petita, però esperem que també sigui eficaç i ja estem començant a notar molts canvis. Per exemple, hem canviat, com us he dit, en els edificis públics, hem canviat i ara tot funciona en fotovoltaica. Hem rebaixat el 70% el consum. Ja no és només la despesa, és que hem rebaixat el 70% del consum. I això vol dir no consumir tants recursos que al final d'això va la sostenibilitat. No només de respectar el medi ambient, sinó de consumir cada vegada menys recursos. No treballem perquè ens donguin premis, però el que us he explicat avui va ser mereixedor del Premi Alimara al treball científic de sostenibilitat. I per acabar,
us passaré un vídeo perquè veieu com ens presentem al món i us esperem a Santa Susana. Moltes gràcies. Tourist destination to certify its carbon footprint, starting the race towards climate neutrality. Since 2019, it has been leading the way towards more responsible and environmentally friendly tourism, with 5 clear objectives in its sustainability strategy: reducing the ecological footprint of tourism, promoting sustainable mobility, adapting to climate change, fostering the circular economy, and conserving natural attractions. But sustainability is not only about caring for the environment, it is also about building economic prosperity. Santa Susana, the gateway where nature meets an unwavering commitment to sustainability. Supporting and developing the hosting of more than 55 events each year, 35% of which are sporting events. With almost 3 tourist places per inhabitant and more than 27% of the population involved in the tourism sector, Santa Susana demonstrates that sustainability goes hand in hand with economic prosperity and social well-being. Addressing sustainability with concrete actions, demonstrating that it is possible to enjoy nature in a responsible and sustainable way. The work developed for the tourism industry and local government allows for the design of a model to reduce and offset emissions from all sporting events. Once its footprint has been certified, Santa Susana will launch a pioneering initiative to offset it with sustainable agriculture. Developing a model of environmental, social, and governance sustainability that guarantees the unique combination of nature and neutrality. Santa Susana, where tourism, sport, and leisure come together to achieve a more sustainable destination. Enjoy, rest, dream, sail, and let your mind travel to a unique place. And remember that Santa Susana, as well as sport, is also a leader and example of values in the fight against climate change.